La ciutat d'Alcoi s'apropa a la celebració d'altra de les seues festivitats tradicionals, en este cas dedicades a la figura de la seua patrona, la Verge dels Lliris. Els actes comprenen una apretada agenda per a honrar la figura de la Verge que va obrar el miracle dels Lliris al lloc on avui en dia es troba el santuari de la Font Roja. La devoció dels alcoians cap a la seua patrona és molt gran, de forma que els actes previstos, amb una elevada càrrega religiosa, sempre compten amb una elevada participació dels alcoians. Però este any hi ha novetats importants per a commemorar el 75 aniversari de la proclamació de la Verge com a patrona de la ciutat dels Ponts. És per això pel que l'Arxiconfraria de la Verge dels Lliris i la regidoria de festes han decidit apostar per un esdeveniment especial que faça inoblidable esta efemèride. D'esta forma, Alcoi acollirà una de les escasses representacions que l'Escolania del Misteri d'Elx, declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat, fa fora de la ciutat de les Palmeres. Un esdeveniment que tindrà lloc el 24 de setembre al Teatre Calderón Alcoià. En commemoració del 75 aniversari de la proclamació de la patrona d'Alcoi, de la Verge dels Lliris com a patrona d'Alcoi. En aquesta ocasió, i crec que molt acertadament, l'Arxicofradia ha mantès contacte amb l'Escolania del Misteri d'Elx per a que vingueren a aquesta ciutat. No solen eixir molt de tornar a fer algun bolo per ahir, aleshores crec que és una ocasió molt bona com per a que la ciutat d'Alcoi i tota la comarca al voltant pugui conèixer aquesta escolania. Traer algo que fuera también extraordinario, como lo es el Misteri d'Elx, que fue proclamado Patrimonio de la Humanidad en el 2001 por la UNESCO. Ellos accedieron a nuestra petición y nosotros estamos encantados de que todo haya salido hasta ahora bien y, por supuesto, pensamos que va a salir muy bien, porque se hace este concierto con un carácter benéfico. Es lo que se recaude será para el economato de Cáritas interparroquial de Alcoi. L'Escolania il·licitana s'ha prestat a dur a terme esta actuació per primera volta a Alcoi degut a la commemoració especial d'este any. Ho farà amb un cor composat per 40 veus masculines i algunes femenines, que interpretaran peces clàssiques i modernes, però amb el denominador comú de que totes formen part del repertori marià. I tot per a clausurar uns actes que es duran a terme a la ciutat ja des del 21 d'agost, en un any especial per a l'advocació mariana a la ciutat d'Alcoi. Les entrades per a la funció encara no estan disponibles, tot i que es confia en omplir el Teatre Alcoià en un esdeveniment que aproparà un tros del Misteri d'Elx a la ciutat dels Ponts.